és una provocació. Bon dia. Avui és el dia 2. Hem esmorzat a una cafeteria que es diu Cafeteria Estrella. El tema amb el Raül, el Manel, el Dolors, el Joan, el Josep i el Toni. El tema estrella de tots els diaris continua sent la llengua. Estem en un paratge molt maco. Ni el dia de la Constitució. Podeu veure. Si la llum ens deixa, serà complicat perquè tenim la caiguda del sol. És veritat que baixem la Constitució. Però hi ha molt bones vistes. És molt xulo. Bueno, aquí és on fem els tallers. Com veieu, molt típic d'aquí al Marroc. I res, ara tenim encara una horeta abans de començar el taller. I bueno, farem el segon taller del dia, aquest serà una mica més complet, ja que ahir vam arribar una miqueta tard. I res, ja us informarem com va tot. Bueno, aquest pati, si vinguéssim amb la colla, seria un bon pati per fer assaig. Com veieu? I ara anem cap a la sala on la Dolors fa el seu taller. Aquest és el lloc de treball, la Dolors. Veiem els materials. Es prepara. Sí, molt bé, no? Ei, que xulo! Perquè deixes tot la pastelina. Perquè si no, és que... Primer de tot li podem passar el vídeo de resum de temporada. Com que és un teatre, podran estar asseguts i veure. Després del vídeo, fem pujar l'escenari. Estaria bé muntar tots pilars de dos, fent pujar tothom, nois, noies, tots pilars de dos, sí. I que tothom pugui participar, o sigui, després els altres que també pugin, sí, que tothom pugui interactuar. Després, és molt important que les noies, les dones, participin molt. Sí, perquè elles... Amb aquesta llei, perquè aquí està molt... Bueno, està molt mal vist, no?, que la noia participi en activitats. Llavors és molt important que obrim una mica i que les noies també participin i... Bueno, perfecte. Podem muntar algun pom de dalt, si trobem mides, perquè tampoc hi ha... Falta canalleta, però bueno. A veure qui ajupim allà. Però un pom de dalt, dosos a terra. Buenos días. Bonjour. Que no és un taller de perfeccionament, tampoc, que és un taller lúdic, que participin en equip, i, bueno, i una miqueta que facin tots una cosa conjunta, que és l'objectiu. Mm. I també la participació de la dona. Por la tradición que tiene, pues, también hace construcciones. Raúl està explicant les construccions que es fan al món casteller. Pilar, torre, 3, 4, 5... Me faltaría el del 4, que no teníamos, pero bueno, el 4 sería, como hicimos ayer, la estructura de 4, ¿vale? Volvemos a hacer la estructura de 3. A ver, bien. Tres, Anna, ich muss hier rüber. Ja, vale?
4 o 5. Una
Bueno, ha sigut molt positiu l'assaig d'avui, molt diferent al d'ahir. Ahir va ser una mica light, per dir alguna cosa. Avui ha sigut més complet i ens ha agradat moltíssim, tant a nosaltres com a la gent d'aquí. Ha sigut perfecte. Ha sigut divertit. I el més significatiu és que la barrera aquesta de les dones treuen, ja no tenen aquesta por, i les noies, inclús les noies, tampoc tenen aquesta por. S'han sentit participatives, tothom ha rigut, s'ho ha passat bé, coneixen una miqueta més els castells, i a veure com van aquests dies, com anem avançant amb aquests tallers. Molt positiu. Positiu. Ara ens trobem al port, anem a dinar, una miqueta de peix. És un port que li diuen el port de les barques petites. Són barques de pescadors. El CEMA viu bastant del peix i els surt més barat cuinar amb peix fresc que no portar-lo congelat. És un tros molt maco. Aquest senyor és un pescador autòcton i està teixint xarxa. És curiós la tècnica que fan servir. Va molt ràpid teixint. Anem a escoltar la conferència que fa el Joan i ja arribem tard perquè hem estat penjant uns vídeos amb les males connexions que hi ha aquí a una cafeteria. Ens han dit que és per aquí, suposo que no devem estar gaire lluny. A veure, si ho trobem. Esperem que ho trobem ràpid, perquè és que arribem molt tard i ens sap greu per ell. Bueno. Avui, un dia entretingut. Ja ens veurem després. Fins ara. Bé, ens hem perdut. Ningú sap on és, diríem que és aquí baix. I com podeu sentir, estan tocant les campanes de Santa Maria, el que serien allà les campanes de Santa Maria. Això és perquè ells vagin a resar. Són les mesquites. Anirem a resar una mica nosaltres, també. És impressionant, perquè a les 7 del matí, 6-7 del matí, avui m'ha despertat això. Jo no, perquè estava molt cansat. No sé, però... Mireu, és allò d'allà. Bueno, anem, que arribem tard. Arribem molt tard. Em sembla que és aquí. Ara ho anirem a veure. Fins ara. Està basada en la cooperació entre les persones i les organitzacions. Quan ja ha començat la conferència. Cooperar, la paraula sempre és cooperar. I esto, yo diría que primero está esa manera de ver el mundo, de ver la organización de la sociedad diferente, y después aparece como instrumento la empresa. O sea, no está primero la cooperativa. I anem a Kenshin Musara aquest dia d'ho, ara nipcau jo a tleta o la rba, o la rba ta'awunia que hi xitmo, ma mumkins a ta'awunia bé, ara... Sí. Ara Faisal ens farà entrega de la bandera Masic, que és el proper 13, Toni? El proper 13 de desembre? 13 de gener. 13 de gener la penjaran a l'Ajuntament de Vilafranca per commemorar l'any nou amb Masic. Anem a sopar a casa de les 6. Amb uns carrerons molt xulos i foscos. I moltes escales. I moltes escales. Mira, què? Ostres, estem en un saló super xulo. Fixeu-vos. Les cortines. Mireu la decoració de tot.
Ja, ja. És una sala on només convenen convidats. Estava preguntant que és la sala que fan. És la sala de convidats. Fantàstic. Ah, ja està, sí. Podem preguntar si algunes reunions d'Arta les fan aquí. Patisí, d'Arta... Reunions d'Arta? Sí. Això deu ser el llibre del Coran. Si no, Magman de la Maison... C'est du Maroc ou de Grif. Oui. Une chambre de, des invités. Des invités, oui, comme ça. Mm. C'est nécessaire. Ah. Dans son plan. Il y a. Explique. Habla espagnol. Ah, non. Habla anglais. Il y a zéro. Oui. Chicken in the kitchen. At the kitchen. Yes. Yeah.